Per fer un correcte reinici, primer de tot haurem de localitzar les proteccions elèctriques que conformen la nostra instal·lació. Aquestes seran majoritàriament un interruptor general i un sobretensions. Els haurem de baixar. Seguidament haurem d'anar a buscar el nostre inversor. Cada fabricant té situat el seccionador de contínua en un lloc diferent. En el cas dels inversors SMA els trobarem a la part lateral esquerra i en els frònios a la part inferior esquerra. En el cas dels Huawei el localitzarem a la part inferior esquerra. Aquest seccionador només té dues posicions, on i off. L'haurem de col·locar en off. Un cop seccionat el seccionador de contínua, veurem que els indicadors LEDs del nostre inversor han sigut completament aturats. Un cop fet aquests dos primers passos, tenim el tercer pas, que és opcional: aturar el Wi-Fi de casa nostra. Això servirà si hem perdut les comunicacions amb el portal de monitorització, que si no hem fet cap canvi a casa de la nostra xarxa, es pugui recuperar. Hem esperat 10 minuts en deixar que faci correctament el reinici, veurem que totes les llums estan apagades i haurem de tornar a col·locar el seccionador de contínua en posició on. Seguidament haurem d'anar a buscar de nou les proteccions elèctriques i tornar-les a rearmar, indiferentment de l'ordre, no hi ha problema. Llavors, veurem que els indicadors LEDs dels nostres inversors comencen a fer pampallugues i a fer un codi de llums. Això vol dir que l'inversor està engegant.